Àngels, un àngels que avui, altra vegada, es torna a deturar en un lloc que és especial per moltes raons. Estic parlant del barri de Sant Roc, de Badalona, i estic parlant concretament de la Fundació Ateneu Sant Roc. És especial per nosaltres, ja ho haureu notat, perquè han tingut presència en aquest programa, i no és perquè sí, no és perquè ens caiguin bé, que sí que ens hi cauen, evidentment, però és perquè cada vegada s'ho valia la pena, no? Perquè no paren, perquè són molt actius i perquè la feina que fan és sempre molt més que digna de ser esmentada, de ser explicada. Avui tenim per fi l'oportunitat de tractar un tema que tenim a la carpeta de pendents des de fa molt de temps, i que per aquelles coses de l'actualitat que, per desgràcia, en molts casos mana d'una manera tirana, doncs ens ho ha anat ajornant. Però què és bueno, ja ho veureu, és una qüestió realment molt interessant i molt colpidora. Abans que res, voldria saludar les nostres convidades. Avui en tenim dues. Avui tenim dues convidades. Tenim la Pilar López i la Roser Corbera. Bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda. Com esteu totes dues? Bé. Sí, Sí. No, aquest temps, aquesta pregunta no és sobrera, no? Per desgràcia. Què fan la Pilar i la Roser aquí avui al programa? Doncs hi fan això que deia abans jo, d'una banda, explicar-nos el que elles maneguen, i d'altra banda, complir per fi un deute que teníem pendent, que és parlar de les arpilleres. Ara hi haurà molta gent a casa que dirà: perdó, ara m'he equivocat de programa. Com arpilleres? Arpilleres, aviam, no és que de sobte ens n'haguem anat a un programa on us explicarem com fer determinat tipus de tèxtil o de manualitat o d'expressar. No. Us explicarem com això, que sí que és una arpillera, vull dir, no li descobrirem res de nou, es fon amb les voluntats, amb les necessitats, amb les expressions, amb les angoixes a vegades amb les alegries de moltes i moltes dones d'arreu del món, i com això cristal·litza a la Fundació Ateneu Sant Roc. Com podem remuntar-nos una mica al principi d'això i explicar com apareixen les arpilleres o les arpilleristes? No sé si el mot és correcte o no. Arpillerista és la persona que en fa, per això dic, i arpillera com apareixen l'objecte. A la vostra fundació? Doncs les arpilleres, com el concepte que entenem ara d'un tèxtil que explica i que vol posar-se en contacte amb qui se'l mira i transmetre, això va començar a l'època de Pinochet, a Xile, durant la dictadura, perquè va ser la manera que moltes dones en aquesta situació van trobar que podien explicar el que els estava passant i cosien les seves històries de desapareguts, de tortures, de les seves lluites contra la dictadura, les cosien, no? I hi ha arpilleres impressionants, de manifestacions, de tortures reals, no? Cosides, fent la imatge del que era, i les enviaven cap a Europa i cap als Estats Units, per una banda per treure's uns calarons que ja els hi venien bé, però l'objectiu fonamental donar a conèixer una realitat que s'estava vivint, al país, i que moltes vegades no sortia perquè la dictadura no permetia poder explicar el que estava passant allà. Explicar, i vaja, no se li escapa a ningú, jo crec que és el primer que et ve al cap, explicar i jo crec que canalitzar o gairebé sublimar, no?
tota una sèrie d'esdeveniments, de patiments, de coses que t'estan passant d'una manera molt bèstia i que realment has de treure com sigui, no? Suposo que aquesta deu ser una mica la part terapèutica, diguéssim. Exacte, sí, perquè una part és com l'artteràpia, no? Que moltes vegades s'utilitzen les arpilleres com per fer artteràpia, però el millor de tot és quan deriven en una denúncia, no? No només, sinó que quan tu ja has curat la teva part, com per dir, això val la pena que això no torni a passar, no? El que m'ha passat a mi no torni. I per això la importància trobo que és això de les arpilleres, sí, entre altres coses. Això ja fa anys que corre a l'Ateneu. Fa quants anys concretament? Parlem del 2009. 2009? Sí. El que passa és que va sorgir quan el 2008 va haver la Roberta Bàsic, que és una... Sí, és una investigadora sobre drets humans i aleshores és xilena, però viu a Irlanda. I aleshores ella el que va fer té una col·lecció molt important d'arpilleres, sobretot de conflict, i va fundar aquesta col·lecció que es diu Conflict Textiles. Sí. Vale? Aleshores el que va fer una exposició aquí a la Bon Maison, exacte. Bon Maison, sí. I una de les monitores que hi havia a l'Ateneu doncs es va quedar molt prendada d'aquesta exposició. I així va portar el taller, l'any següent va portar el taller a l'Ateneu. I a partir d'aquí, l'Ateneu... Clar, estem parlant del barri de Sant Roc. Jo, no sé, a vegades tinc molt la sensació, clar, que aquí potser pequem de localistes, perquè parlem de Sant Roc, parlem de Badalona, no sé què, per la gent que ho coneixem de primera mà, és molt... no necessita cap mena d'explicació ni cap mena d'indicació. Per la gent, fins i tot per la gent de Barcelona, jo no sé, potser a la gent li recordaran aquell famós barri, ni que sigui per la pel·lícula Los Tarantos, no? El Somorrostro. Sant Roc era part del Somorrostro. És un barri d'aquests que ha patit en la pròpia pedra, en aquest cas, no? Totes les desgràcies de tot un règim i del règim anterior i de no sé quantes coses. És un barri que ha patit l'urbanisme salvatge, la construcció de qualsevol mena de manera, la manca absoluta de serveis, ha patit la immigració posada allà dintre de qualsevol manera. Per la qual cosa està bé situar-nos, no? Perquè la Fundació Ateneu Sant Roc, que per cert també ha anat mutant de nom fins a convertir-se en aquesta actual Fundació Ateneu, doncs neix precisament molt arrelada en aquest barri. Aleshores, t'explico tot això ara, perquè imagineu que això és com una mena de conjunció astral, no? Vull dir, trobar aquesta modalitat d'expressió, aquest camí per expressar-se, que són les arpilleres que neixen a Santiago de Xile i que de sobte les veu algú de Sant Roc. Suposo que és com, pum, això, no? Dos planetes que es troben, no? Sí, va ser una cosa superestranya. A més, a nosaltres ens va arribar, ens van ensenyar per imatges, perquè no teníem cap física, vull dir que nosaltres vam començar a fer sense haver vist una físicament, vam veure imatges, vam dir, hòstia, això està superbé, i llavors gent que teníem diferents grups de dones, de diferents, perquè venien a l'Ateneu per diferents motius, van dir, doncs, això sembla una activitat que pot estar molt bé per als nostres grups de dones. Nosaltres ja havíem treballat temes d'històries de vida, a través de fotografies, a través de textos, i vam dir, doncs, pot estar molt bé que les dones puguin cosir una part de la seva vida i després fem una exposició, la compartim, i a les dones això està molt bé, no? I va començar així, com una nova eina per poder seguir treballant la feina normal que nosaltres fèiem a l'Ateneu. Diguéssim, com d'oïda, no?
Sí, sí. Sí, efectivament. Veu veure allò i veu dir, fem això. Sí, sí. I ja està. Sense tenir ni idea de tota la vessant internacional, del que això comportaria, de com ho viuria la gent, com alguna gent es va quedar enganxada en aquesta dinàmica i després d'aquesta primera sessió d'arpilleres que van fer moltíssimes dones de diferents procedències i en diferents espais, com hi ha gent que es va quedar enganxada, que és el grupet que continua ara i altres que s'han afegit, però que es va quedar enganxada en aquesta manera d'expressió, tant per expressió de coses personals que vols donar a conèixer o d'històries pròpies, com comentava la Roser, de denunciar situacions que sempre diem, no?, que la gent de Sant Roc potser no podem tenir la veu de parlar als diaris o parlar a la televisió denunciant una situació desnonaments o la situació del barri o la situació dels refugiats, i en canvi a través de la costura, de les arpilleres, hem pogut arribar a llocs insospitats per nosaltres i la nostra veu, a través del tèxtil, s'ha donat. Exacte. I, a més, s'ha donat a molts llocs, a llocs... Heu viatjat, les vostres arpilleres. Bueno, vam estar a la capital de la cultura, per exemple, d'aquí a Donòstia. Sí. És el 2016. Sí. I vam estar també a Navarra, el que és el Baluart, el Museu del Baluart. Vull dir que hem tingut la sort de viatjar també gràcies a la xarxa que té la Roberta Bàsic, no? Que ella és la primera que ha mogut i ha intentat sempre portar-nos a aquests events, perquè eren realment, encaixaven perfectament la nostra manera de fer i la seva, no? I aleshores juntes hem pogut participar d'aquestes d'exposicions i tallers. Hi ha hagut contacte amb les arpilleristes primigènies, diguem-ho així, amb les de Xile? Sí, hem contactat amb l'Aurora, que pràcticament era l'única arpillerista que quedava, però ara resulta que han sorgit unes molt actives, que es diuen Memorarte, són xilenes també, i ara, clar, en el moment en què es troba Xile, estan fent molta feina, perquè elles es manifesten amb les arpilleres a les manifestacions, no? Sí. Vam tenir, de les antigues, aquesta Aurora ens van trobar perquè vam estar en una trobada de gent que treballava a través de les arpilleres a Ginebra, que hi havia gent de tot arreu, que per nosaltres va ser increïble, però vam conèixer gent de Nepal, amb gent del Canadà, amb gent d'Hondures, va ser superric, dels Estats Units, i algunes xilenes, i després, clar, nosaltres encara, dic encara perquè tenim moltes ganes, no hem viatjat encara a Xile per conèixer la situació primera, però sí que algunes xilenes que han vingut per Europa, alguna cosa, hem tingut contacte i les coneixem perquè han passat per Sant Roc i ens hem conegut allà. I després colombianes, no? Que també tenen. També coneixem gent colombiana. Bueno, de fet, s'ha creat aquesta xarxa que és meravellosa. Sempre que ve algú a Barcelona, doncs podem... ens queden convidades i aleshores tenim una trobada allí a l'Ateneu. I, a més, el contacte amb la Roberta Bàsic, vosaltres ja ho heu dit diverses vegades, ha estat troncal per poder això, i fins i tot es va incorporar el que es diu el racó de l'arpillera ambaixadora, no? Sí. Explica'ns-ho una mica, expliqueu-nos-ho, sisplau, això. Doncs això va ser una proposta que ens va fer la Roberta, perquè també allà a Irlanda del Nord, on ella viu, hi ha un museu que ja la té, i a Brasil també un altre museu que també té l'espai, en el que permanentment hi ha una arpillera d'algun altre país que explica alguna cosa. I llavors ens va semblar superbonic poder tenir sempre una arpillera, que normalment cada 6 mesos la canviem, i llavors la gent que ve per l'Ateneu coneix la història. Ara tenim una de... Hem tingut la de la Rosa Borràs, que casualment... De Mèxic. Sí, mexicana, que ella ha tractat sobre els feminicidis, perquè allí hi ha un gran problema a Mèxic en aquest tema. I també peruana, també. Una peruana sobre les mujeres cesantes, també. I hem guanyat... Just vam tenir l'arpillera quan van guanyar el plebiscit de si volien a Pinochet o no. I aleshores van fer una arpillera i l'hem tingut allà també. Sí. Gano la gente, es diu. Sí.
Això és fantàstic. Escolta, és francament una demostració de fins a quin punt la connexió humana en xarxa funciona, no? Perquè, clar, vull dir, això no és allò de dir la típica institució piramidal en què un va i inventa una cosa i s'extén cap a baix. Vosaltres funcioneu totalment en xarxa, us moveu i arribeu a fer això, convencions a Ginebra en què apareixen arpilleristes. Nosaltres hem organitzat dues coses, però aquí a Catalunya només, per trobar-nos tots els grups que més o menys, perquè aquí a Catalunya hi ha alguns grups més que estan fent arpilleres i la resta hem anat convidades i fantàstic, perquè vam estar, bueno, a Irlanda del Nord hem anat vàries, a Alemanya, vull dir, és una sort, la veritat, poder compartir això. És increïble perquè enriqueix molt la teva feina, no? Et fa obrir la visió del que tens i ara, bueno, ja ens passa que davant de qualsevol situació hi ha alguna del grup que diu això ho hem de cosir. Això ho hem de cosir. Sí, avui he descobert una arpillera de Memorarte que es recorda a la nostra de posar fil a l'agulla, que és la nostra arpillera de l'Ateneu. Sí. I aleshores com a nosaltres ens evoquem en una arpillera determinada i com els altres també en la nostra, no? I així és com un món que anem complementant, no? Uns als altres. Evolucionant, no? Sí. A mi hi ha dues preguntes que imagino i espero que hi hagi molta gent que se les estigui fent ara mateix. Una, es poden veure aquestes arpilleres ara mateix? A l'Ateneu sí. A l'Ateneu tenim just les últimes que hem fet, que vam estar treballant un taller just que va venir la Roberta a iniciar-lo, i hem estat treballant seguint les petjades de les persones desaparegudes, perquè ella ens va plantejar el repte de... Ella ha treballat molt perquè com a investigadora de drets humans va estar ficada en el tema de la Comissió de la Verdad allà a Xile, i volia fer una exposició en la que es parlés de com la gent busca els seus desapareguts, i ens va semblar que nosaltres aquí en teníem prou històries com per cosir-les també. I n'hem fet 3 arpilleres, i aquestes són les que ara es poden veure a l'Ateneu. Només caldria trucar i cap problema. I també hi ha una exposició a l'Institut Goodman. A l'Institut Goodman? Sí, perquè... Sí. A Barcelona? A Badalona. A Badalona. Sí, perquè està confinat, va estar confinada tota la... No hem pogut fer res amb aquesta exposició perquè va estar confinada fins ara i un dia d'aquests hem d'anar-la a buscar. I després una altra que també estava a Òmnium de Badalona, que era refugiats, que també ha estat confinada. O sigui que hem tingut 3 exposicions. Sí. I una altra que ha estat la nostra arpillera de posar fil a l'agulla ha estat a Coleraine, em sembla que era, a un museu a Irlanda, i també va ser que no vam poder anar perquè era la inauguració, i també ha estat confinada i està ara via internet, o sigui que està... Sí, però és ben fàcil que hi hagi una exposició d'arpilleres en algun lloc de les nostres. En qualsevol cas, a Badalona, a Òmnium, a l'Institut Goodman i a la Fundació Ateneu Sant Roc, si us hi atenseu, veureu de què estem parlant aquí, perquè la imaginació en aquests moments espero que a molta gent li estigui funcionant i, evidentment, Sant Google també us ajudarà a posar a imatge això que estem dient. I l'altra cosa que us volia demanar també, perquè això realment és una qüestió que jo ho puc entendre, puc entendre que la gent, les persones s'engresquin, no? Que vegin això i vegin una cosa d'aquestes de dir jo vull posar-me a cosir. Hi ha tècniques, aprenentatges, hi ha manera de... El millor que poden fer que és posar-se en contacte amb vosaltres. Bueno, no es diria tutorials, però hi ha molt de material que ens pot ajudar. En tot cas, nosaltres som un grup que treballem i en el moment en què algú vulgui venir a participar del grup no hi ha cap problema. El que no fem són tallers oberts. Allò amb tots els ets i uts, aquella cosa
dogmàtica del veler no la feu, No ho fem, però ajudeu tothom qui... Sí, però si hi ha algun grup que està interessat, segur que alguna de nosaltres pot anar a fer una explicació inicial, no? O convidem a la gent, això ho hem fet, no? Algun grup que vol començar, doncs ve a l'Ateneu, li ensenyem què són les arpilleres, li expliquem i com ho fem nosaltres. Pots fer arpilleres sense saber cosir, vull dir, de fet, amb infants es treballa, amb joves, les primeres que van fer hi havia dones que no havien cosit mai. La costura és un element, però no és fonamental per poder fer. Perquè el més important és el que vols explicar, no? I aleshores l'arpillera és com una gran il·lustració cosida, no? Amb un llenguatge que parla per si sol, però que també té una història al darrere, no? I aleshores, clar, tot això complementa. No necessàriament ha de ser superperfecte. Si és perfecte, millor, no? Però tampoc nosaltres som tan exigents personalment per fer les arpilleres. Doncs història cosida. Història cosida. Emocions explicades amb fil i agulla. Conflictes, emocions, a vegades pèrdues... moltes coses, somnis, inquietuds, és el que s'explica a través del món de les arpilleres, que avui la Pilar i la Roser ens han explicat una mica, des de la Fundació Ateneu Sant Roc, que realment destaca molt per aquest grup d'arpilleristes des de fa molts anys. Moltíssimes gràcies per haver estat aquí, explicar-nos-ho, per la feina i endavant. Gràcies. Moltes gràcies.